El 16 d'octubre de 2019, amb motiu de la Jornada Mundial de Conscienciació sobre l'aturada cardiorrespiratòria i sota el lema «Tots els ciutadans del món poden salvar una vida», es va celebrar al recinte firal de Tarragona una jornada on van assistir uns 1.000 alumnes provinents dels centres educatius de Tarragona i voltants. Tots els assistents participen en el programa Suport Vital a Escoles, impulsat pel Consell Català de Ressuscitació i avalat pel Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya. La jornada va ser de caràcter lúdic, on els escolars van participar en diferents activitats per tal de fermar els seus coneixements davant de situacions d'emergència. Es van treballar les maniobres d'RCP i la posició lateral de seguretat en grups reduïts d'entre 4 i 6 persones. D'altra banda, també van conèixer de primera mà l'interior de les ambulàncies i van poder gaudir de diversos tallers manuals, com ara el de personalitzar la samarreta del 16 d'octubre. En la cloenda de la jornada va tenir lloc una macrocoreografia on es treballava lúdicament alguns dels moviments apresos al llarg de les formacions del programa Suport Vital a Escoles. Amb aquesta trobada es va voler celebrar els 10 anys que porta implementant-se aquest programa, que es va iniciar a les Terres de l'Ebre i posteriorment es va estendre a la resta del nostre territori. Val a dir que aquest programa es manté en expansió arreu de la província de Tarragona, amb la finalitat d'arribar a la màxima població possible formada en suport vital bàsic. La jornada va ser organitzada per l'Ajuntament de Tarragona, el Grup de Treball de Suport Vital a Escoles i el Centre de Formació i Innovació en Simulació, CEFIS, de la Facultat de Medicina i Ciències de la Salut de la URB. Alhora, aquesta jornada va comptar amb la col·laboració desinteressada de la Creu Roja, l'Institut Calípolis, Protecció Civil i la Facultat de Ciències de l'Educació i Psicologia. Tanmateix, la Diputació de Tarragona, el Consell Social de la URB i Europa Direct van aportar el finançament necessari pel seu correcte desenvolupament.